El senyor Carles Vallejo Calderón, president de l'Associació Catalana d'Expresos Polítics del Franquisme. Bon dia a tots i a totes. En representació de la... ja s'ha esmentat l'Associació Catalana de Persones Expreses Polítiques del Franquisme i, en primer lloc, voldria felicitar-vos per la nova... per la constitució de la ponència, per la nova llei de memòria democràtica i per l'agilització de les compareixences, que creiem és important que aquesta llei no s'arrossegui més temps del que ha estat arrossegada en diferents mandats, inclús parlamentaris, i que finalment pugui ser aprovada en l'actual mandat parlamentari, si pot ser, abans de finalitzar el 2023. El text que avui entra en el debat de la ponència ja ha tingut diversos textos precedents que hem debatut en diferents instàncies, tant amb la Direcció General de Memòria en altres moments com amb les conselleries respectives, i ha anat evolucionant i s'ha anat enriquint en aquest debat amb els diferents responsables polítics de memòria en els mandats precedents. Per tant, és un text que ha estat, com bé es diu en l'exposició de motius, un text que ha sigut, diguem, d'alguna manera, també pioner a partir de que Catalunya va ser pionera en la llei de, en les lleis de memòria democràtica, la del 2007, per un memorial democràtic, amb la llei de fosses del 2009 i amb la llei de reparació jurídica del 2007, a part de les dels espais de memòria i altres reglaments que s'han anat aprovant precedentment. Lleis que van ser possibles per la mobilització del ric teixit associatiu memorialista i de víctimes del franquisme del nostre país. Cal recordar que el moment més àlgid d'aquestes mobilitzacions va ser l'acte del Liceu del 2002, quan els meus predecessors, en la presidència de l'Associació Catalana d'Expresos Polítics del Franquisme, la Maria Salvo i l'Enric Pubill van llegir per primera vegada el manifest per un memorial democràtic, demanant que la memòria de l'experiència de la dictadura i les seves conseqüències, que la memòria de la lluita per la llibertat s'incorporés al coneixement comú de les futures generacions. Per això es va proposar llavors la creació del memorial democràtic, per tal, precisament, de desenvolupar les polítiques públiques de memòria. Del 2002 a avui hem avançat molt amb aquestes polítiques públiques de memòria, però és l'hora de fer un salt qualitatiu, unificant, com es preveu amb un sol text, totes les lleis esmentades, memorial, fossa, reparació jurídica, i dotant, i això no és d'aquesta comissió o d'aquesta ponència, evidentment, de les... dels pressupostos suficients per desenvolupar aquestes polítiques de memòria. I això entraria en el debat pressupostari, que suposo que ben aviat el tindreu. En un moment de transició que ha fet possible disposar finalment d'un espai, o almenys un espai físic amb un lloc cèntric, viurem amb dificultats la continuïtat de les activitats del Memorial Democràtic, i això crec que tots n'hem de ser conscients per fer tot el possible perquè sigui un canvi d'espais molt millor, però que patirem aquest procés de transició. Jo, que no sóc jurista, no entraré en els detalls de les esmenes del text de la proposta de llei, però sí que, com a president del Consell de Participació del Memorial Democràtic, volia compartir amb vosaltres alguns elements de la nostra, en respecte a la futura llei, a partir de la nostra experiència i del nostre treball com a entitats memorialistes. En primer lloc, creiem que cal concentrar en el Memorial Democràtic i fer que sigui competència del Memorial Democràtic la major part de polítiques públiques de memòria. Creiem que precisament es va crear amb aquest objectiu. Per tant, creiem que la gestió i el treball entorn als espais de memòria democràtica de Catalunya haurien de continuar sent una de les competències capitals del Memorial Democràtic. L'experiència realitzada en els darrers anys
és excel·lent. S'ha fet una gran tasca de senyalització en l'espai públic i, per tant, de presència en l'espai públic de la memòria democràtica. Reitero que és important que es mantingui la dependència d'aquestes polítiques del Memorial Democràtic. En aquest sentit, també creiem que és important que no es desdibuixi el que són les polítiques públiques de memòria en l'espai públic, en el sentit de que aparegui els anomenats paisatges de memòria com una qüestió separada dels espais públics de memòria democràtica. Creiem que tot el que fa relació amb els passatges de memòria ha d'encabir-se dintre del mateix articulat dels espais públics de memòria democràtica. De la mateixa manera, pensem que el BAM de la memòria i el cens de víctimes és una altra peça clau de les polítiques públiques de memòria que creiem que també ha de continuar sent competència del Memorial Democràtic. També proposem reforçar l'article 39 del títol 5è per fomentar i enfortir l'associacionisme memorial i la participació de les associacions memorialistes pel que fa a la memòria democràtica. En aquest sentit, no pretenc fer un memorial de greuges, però sí que he de dir-vos que l'intensa tasca que estem fent les associacions memorialistes no correspon als recursos de funcionament dels que disposem, ja que, per exemple, les subvencions, a part de ser complexes de gestionar i de sol·licitar, són sempre finalistes a projectes. Estem fent una tasca de servei públic, de servei d'interès general, per exemple, amb el testimoni de les escoles o participant en els diferents àmbits memorials, tant locals com nacionals, com estatals i internacionals. És una tasca que està feta des del voluntariat sense dotar-nos d'infraestructures de funcionament necessàries per a la pervivència de les tasques i les funcions d'aquestes entitats. Per tant, també, per exemple, facilitem i gestionem el testimoni als treballs de recerca, tant universitaris com de batxillerat, participem com a testimonis a l'aula. En fi, una gran tasca que no es veu i que és el dia a dia de la transmissió de la memòria. Doncs bé, seguim sense ser reconeguts com a entitats d'utilitat pública. D'entrada, la gestió per ser entitat d'utilitat pública és complexíssima. Seguim cotitzant fiscalment com si fóssim una empresa, una societat anònima, i a més cada cop és més complex, per no parlar d'impossible, gestionar des de la digitalització a tots els nivells aquestes qüestions. Pensem que cal reforçar aquest article per donar suport i facilitació a la vida de les entitats i la seva tasca i el seu futur, que també passa per un cert relleu generacional, la qual cosa és complexa. També creiem que caldria reforçar l'article 66 del títol 9, referent al Consell de Participació, que hauria de preveure que, a més de la seva funció representativa, sigui un veritable òrgan d'informació i consulta. Consulta preceptiva i prèvia a la presa de decisions. Això és important en les programacions, per exemple, tant del Memorial Democràtic com la Direcció General de Memòria. Encara que repeteixo que el Consell de Participació és del consultiu del Memorial Democràtic, però jo crec que hauria de ser extensiu a les polítiques de memòria. Per tant, tant Memorial Democràtic com Direcció General de Memòria. I aclarir més la necessitat de dotar-se d'un reglament intern de funcionament, com ja es preveu a l'article. Així com, i això seria un altre capítol, i ho deixo caure també, dotar de pressupost al propi funcionament del Consell de Participació. També, pel que fa a la pedagogia de la memòria, en l'article 35, apartat 1 del capítol 5, pensem que caldria fixar de manera preceptiva que el Departament d'Educació consultés i consensués amb el Memorial Democràtic i la Direcció General de Memòria, en el seu cas, el currículum escolar pel que fa a les seves competències en polítiques de memòria, per exemple, en la
en el currículum referent a República, Guerra d'Espanya, franquisme i transició democràtica, així com també participar en el que són els texts dels propis llibres, els llibres de text, no? Amb els continguts dels llibres de text en aquests aspectes. Que no sigui només una competència d'educació, sinó compartida com a polítiques de memòria des de la Memorial Democràtic i la Direcció General. Seria important també, i això potser alguns arguments, algunes qüestions, la companya jurista d'Irídia, Sònia, en representació de l'Ateneu de Memòria Popular, pot afegir més al respecte, disposar clarament d'una finestreta única i accessible per l'atenció de les víctimes del franquisme. I finalment, una anotació de caràcter general del text de la llei, sense voler entrar en un debat econòmic, acadèmic. Pensem que té més sentit per la cultura democràtica deixar d'anomenar contínuament la guerra civil i substituir-la per la guerra d'Espanya 36-39, donat que, primer, guerres civils per se n'hi ha hagut diverses, per exemple les carlines, i crec que cal dir en el relat de la història del franquisme que va ser el propi franquisme que va passar d'anomenar la creuada a anomenar guerra civil. Per tant, és una denominació que va, diguem, va néixer en el propi franquisme. En el relat de pensar que era una guerra entre germans, una guerra fratricida, i amb el pretext implícit de desdibuixar el que va ser un cop d'estat i una guerra internacional o internacionalitzada. Per tant, dir-vos que és una batalla que també hem donat les associacions memorialistes en la llei de memòria democràtica que es va aprovar l'any passat a nivell estatal i que ha deixat d'esmentar guerra civil només en els punts que són, diguem, de certa obligació legal referint-te a l'anterior llei del 2007. Però, en general, en el text contínuament és Guerra d'Espanya 1936-1939, que també és com es denomina, doncs, per exemple, a l'àmbit francès, a altres països d'Europa, i és el que ens van dir els que es van precedir. Per exemple, en el meu cas, el president de l'Amical d'Antics Guerrillers i secretari de l'Associació Catalana de Presos i Exiliats Polítics del franquisme, el Lluís Martí Bielsa, que contínuament ens deia, ens recordava això, que va ser una guerra internacional fruit d'un cop d'estat i que, per tant, no va ser com pretenen simplement una guerra civil. En fi, no vull allargar-me i aquesta, diguem, reflexió general us la deixo a la taula de la comissió. I per mi ja no sé si m'he passat del temps, però acabo aquí. Gràcies.